La supressió d'unitats escolars a Castelló suposa una greu agressió a l'escola pública, perquè això comportarà massificació de les aules, més professorat en l'atur i, per tant, més fracàs escolar. Això sí, totes les supressions són unitats de l'escola pública. No toquen ni a un sol centre dels privats concertats. Marquen clarament la seva línia ideològica de desmantellament de l'educació pública en favor de la privada.